Mira que feia dies que tothom volia que plogués després d'una de les primaveres més seques dels darrers anys, però la tan esperada pluja es va convertir en odiada perquè va fer anul·lar els actes de festa major previstos per dimarts a la tarda. El concert i ball de la Montgrins sí que es va poder fer a l'interior de la fàbrica Llobet i Guri i amb ells acabarem aquest programa especial. Durant el concert es van interpretar peces tan conegudes com aquest Temps era temps de Joan Manel Serrat. O aquesta altra, Amor particular, de Lluís Llach. I coses que t'amaven, ara vull agrair-te tant temps que fa que i el concert va acabar, com sempre, amb música tradicional catalana, sobretot sardanes, que aquest any 2015 tenen encara més significació aquí a Calella perquè som capital de la sardana. Una de les que més aplaudiments va aixecar és aquesta, La Puntaire. La nostra poble va sembrar, la va deixar, i el ressò d'aquesta sardana li farà saber a tothom que la terra catalana és la